Passi-ho bé, passi-ho bé, passi-ho bé i moltes gràcies. Passi-ho bé, passi-ho bé, passi-ho bé, passi-ho bé fins l'any que ve. Doncs jo espero que sigui millor que aquest, eh? Senyores, senyors, senyoretes, amb aquest número donem per acabat... Aquest gran any 2020 de merda, la gran companyia de teatre de xanclets... Us espera que hàgiu passat una vetllada molt agradable i vos diu, passi-ho bé fins l'any que ve! Doncs jo espero que sigui millor que aquest, eh?